Hola a tothom, en aquesta sessió anem a instal·lar un Ubuntu 22.04 desktop, que és l'última distribució que hi ha disponible. Aneu a la pàgina web d'Ubuntu, ubuntu.com, aquí teniu la part de desktop, aneu aquí download, no? I us descarregaria doncs, la ISO, val? El fitxer ISO que necessitem per fer la instal·lació. Hi ha altres distribucions també de Linux, d'aquest Ubuntu, no? Com el shell server, que ara no tocarem, no? O Cloud o IoT, altres distribucions també d'Ubuntu. Jo ja la tinc baixada, llavors em vaig aquí al VirtualBox, faig una màquina nova, en la qual li diré Ubuntu 22.04, i em detecta que és un Linux. Doncs amb 1 giga ens arrencaria, si podem li donem més gigas de RAM, això depèn de la màquina física que tingueu, el que suporti, el que us deixi. Val? Llavors crearem un disc dur associat a la màquina, sempre de format UVDI, de forma dinàmica, que així no consumeix l'espai fins que l'utilitza, i el faré de 25 gigas per tenir més espai. I un cop el tenim creat, una particularitat és que en aquest cas la 22.04 ja s'instal·la amb una taula de particions GPT. Val? Llavors, aquesta GPT va associada també al sistema UEFI en lloc de BIOS, doncs, utilitzant UEFI. Llavors, en VirtualBox, perquè s'activin les màquines utilitzant UEFI en lloc de BIOS, cal activar aquest check d'aquí, activa EFI. Llavors, un cop hem fet això, ja ho tenim a punt, doncs el que farem serà arrencar la màquina, no? Ens detectarà que no hi ha cap disc instal·lat, que està la màquina buida, i ens demanarà que escollim, no? Doncs, quina ISO volem utilitzar. Aquesta ISO, doncs, jo aquesta és la que m'he descarregat, per exemple. Recordeu que l'ha d'haver descarregat, afegit en el VirtualBox. Seleccionant on està la ISO, inicia, i aquí començarà el procés d'instal·lació. Li farem un try o install Ubuntu, i ara doncs, ens carregarà la interfície gràfica. Fixeu-vos que ara apareix aquest logo de VirtualBox, que si arrenqueu en BIOS no apareix. Val? És un canvi de format gràfic, perquè recordeu que la BIOS és el sistema original o antic d'arrencada, més en format texta, no? Més lleig, més rupestre, i amb UEFI ja tenim doncs, entorn gràfics, molts de vosaltres que ja teniu màquines doncs, veureu que és un entorn molt més agradable visualment, no? I VirtualBox en aquest cas, el fet de fer el check aquest de treballar en UEFI, doncs ens apareix aquest logo VirtualBox aquí al mig. Llavors ara, quan arribi la instal·lació gràfica, l'assistent gràfic, seguim la instal·lació. Tenim aquí ja l'assistent d'instal·lació, el que farem serà instal·lar el sistema Ubuntu. Jo l'instal·laré en anglès, si el voleu instal·lar en un altre idioma doncs l'escolliu. El fet d'instal·lar-lo en anglès, en aquest cas sí que és molt important ara seleccionar la distribució de teclat correcta, perquè si no no ens detectarà el teclat correctament. O sigui, una cosa és l'idioma de la distribució i l'altra cosa és en la que l'instal·lem i l'altra cosa és el teclat. Val? Per tant, això sempre aneu molt en compte de seleccionar el teclat que toca, perquè si no després podeu canviar després, tampoc hi ha més problema. Llavors ara aquí ens deixa escollir si volem fer una instal·lació normal amb més utilitats o la mínima. Jo per qüestions de temps escolliré la mínima, si després és necessari ja s'instal·laran més utilitats que siguin necessaris en aquesta distribució. I també evitaré que faci l'actualització dels paquets que hi hagi pendents mentre es fa la instal·lació, per qüestió de temps, és qüestió de si voleu deixar-ho que es faci aquests updates, doncs tampoc hi ha cap problema. Llavors, ara el següent pas, aquest és interessant, que és ja escollir com el disc dur, com es configurarà aquest disc dur on fem la instal·lació d'aquest Ubuntu. Llavors, jo el que proposo de fer, en lloc de fer la versió per defecte, que és que s'instal·li tot en una única partició, ho farem amb diferents particions. La que us deia per defecte seria aquest erase i instal·lo Ubuntu, borro tot el que hi ha al disc i instal·lo l'Ubuntu en una única partició i ho fa tot de forma transparent, però per aprendre una mica més, doncs, fem aquest Something Else i ara ens deixa, doncs, aquí tenim el disc buit, li creem una taula de particions que en aquest cas ens diu, ojo que vas a crear una taula de particions i per tant tot el que hi hagi ara es borrarà. Recordeu que de particions és o MBR o GPT, en aquest cas ja està, aquesta distribució s'instal·la amb GPT directament. Llavors, d'aquest espai lliure, el que farem, com que estem arrencant amb UEFI i estem fent aquesta instal·lació, el que farem és crear dues particions primer que són necessàries. La primera quina és? La primera és una que li donarem només 1 mega, és suficient amb 1 mega, que serà la partició de BIOS, boot area. Aquesta és una partició que es manté per compatibilitat, però realment amb UEFI el sistema no l'hauria d'utilitzar per poder arrencar.
Llavors, la següent partició que crearem, i aquesta la crearem de 100 megas, veureu que hi ha gent que la crea d'1 giga o de més. En principi amb 100 megas hi hauria d'haver espai suficient doncs, per muntar-la com a EFI System Partition. Aquí què serà aquesta partició EFI? Serà la partició on es guarden els fitxers, no?, per arrencar el sistema. Val? Estan aquí. Per tant, s'ha de crear aquesta partició. Si no la creem, no podríem instal·lar-ho amb el que és l'entorn UEFI. La creem de 100 megas. I ara, aquí en aquest espai lliure, què farem? Doncs, ho distingiré amb el que seria el sistema operatiu, que és l'arrel, i la home, que la home seria una partició diferent. La home seria on es guarden les dades de l'usuari. Per tant, farem una partició, per exemple, de 20 gigas en la qual hi muntarem l'arrel del sistema i després, amb l'espai restant que quedi, d'aquest espai d'aquí, doncs crearem un 5 gigas més on a la qual hi haurà la home. Veieu, aquí el que estem escollint és quin és el punt de muntatge. Això en els sistemes Linux, les particions s'han de muntar en algun punt del sistema, doncs aquí estem escollint a quin punt el muntem, doncs en aquest cas la home. Per tant, ens queda la distribució de la següent manera. Si haguéssim escollit l'opció per defecte, tots aquests passos no l'hauríem hagut de fer i ens hauria instal·lat tot això en una única partició. És un problema? No, però perquè veieu doncs, que també es pot treballar a la taula de particions. També es podria afegir el swap, que és l'espai d'intercanvi, amb una partició a part, etc. Doncs, un cop ho tenim fet, ja podem anar a instal·lar. En principi ja ho hem de tenir tot bé, ens diu alerta que vaig escriure't això en el disc, li diem que sí, i a partir d'aquí fa ja les particions en el disc, seleccionem a la zona horària en la que estem, perquè ens quadri, li donem un nom d'usuari, jo li poso el meu nom, una contrasenya associada, les contrasenyes, doncs, que siguin, en aquest cas, com que són màquines de prova, tampoc és crític, i deixem que ens demani el password per entrar. Si cliquéssiu aquesta opció d'aquí, el que faria és que no us demanaria usuari i contrasenya, directament a arrencar la màquina entraria. I li donem continuar. I a partir d'aquí comença la instal·lació del sistema. No ho he comentat, el sistema de fitxers, una cosa són les particions, que són el tamany que li donem, i l'altra cosa és el sistema de fitxers, que és ext4, que és el sistema de fitxers per defecte de sistemes Linux. Doncs ara simplement es fa la taula de particions, es creen les particions, que és el que hem fet, i ara es formateja el procés d'instal·lació amb el sistema de fitxers que hem escollit, que en aquest cas és ext4. I ara doncs deixarem que continuï el procés d'instal·lació i veurem com acaba i si tot ha anat bé. Aquí en l'instal·lador, sempre que veieu aquesta fletxa, ens podem anar veient amb detall, amb el que seria en consola, què és el que està passant. Llavors fixeu-vos que ara s'està baixant tot un conjunt de paquets que es deu estar actualitzant per poder acabar la instal·lació. Ho dic perquè hi ha l'opció d'evitar-ho, però jo sempre deixo que per defecte almenys els paquets mínims, ja que hem demanat la instal·lació mínima, se'ls descarregui i s'actualitzi de repositoris, etc. Ho dic perquè si us interessa veure què és el que està passant realment en el sistema, més enllà de l'entorn gràfic, doncs ho podeu veure fent aquest clic aquí, doncs surt la consola gràfica que us va dient què és el que està passant, que s'està fent, doncs s'està baixant diferents paquets. Una cosa que m'he oblidat de comentar-vos quan he creat l'usuari és que us recomano que aquí en els paràmetres de la màquina, a el que seria la descripció, us poseu l'usuari, donat que estem en unes màquines de prova, això no ho faríem mai en un entorn de producció o en un entorn on realment tinguéssim serveis crítics a darrere, o fos una màquina compartida amb més gent de treball, diguéssim. Aquí posem un usuari, el que he posat jo, i us poseu una contrasenya. Per què ho dic això? Doncs la que heu posat. Per què ho dic això? Perquè després, al cap d'un temps, d'aquesta màquina no us en recordeu de quin usuari havíeu creat, etc. I aquí en aquest apartat de descripció, a part que hi podeu anar afegint he instal·lat tal cosa o alguna comanda per arrencar algun servei o el que sigui, tot això sempre va junt amb la màquina virtual. Per tant, és interessant que sapigueu que podeu guardar la informació aquí i així, si l'heu de tornar a consultar, la teniu accessible. Ara ho anem d'acord, ho grava i esperant que acabi la instal·lació, que ja està en el tram final. I aquí ha acabat la instal·lació, ens diu que ha acabat completament, l'hem de reiniciar perquè ja arrenqui des del sistema que acabem d'instal·lar. Ara ja no ha de ser des del CD. Ara li donem intro per eliminar el CD que hem fet servir d'ISO de la màquina,
i ara doncs, ja ens està botant el sistema des de la pròpia màquina. Sempre en aquest procés d'arrencada, si feu ESC, veureu els logs de què és el que està passant a nivell de sistema per fer durant la fase d'arrencada, no? Per saber doncs, què és el que està fent, no? de tota l'arrencada de serveis, configuracions, etc. Fins que al final doncs, ja arribarà la interfície gràfica. Ara ens apareix la consola inicial, el nostre usuari, li posem la password que hem definit abans, i ens farà l'establiment d'aquest usuari de tots el que són els paràmetres típics de quan s'inicia per primera vegada un usuari al sistema. Sempre hi ha aquest assistent, si volem configurar alguna compta del núvol, doncs no enviem informació a Ubuntu, no activem temes de localització i ja està, ja hem acabat la instal·lació i aquí tenim el sistema ja instal·lat. De cara al tema de particions, si obrim un terminal, ho dic per veure com ha quedat muntat. Si fem un lsblk-f, per exemple, del disc, veurem totes les comandes que requereixin de privilegis s'han de fer amb sudo, perquè es puguin executar sense problemes. Veieu? I aquí tenim doncs, les diferents particions utilitzades. La de on s'ha muntat la part d'EFI, d'arrencada d'EFI, l'arrel del sistema i la home, i així ho tenim muntat. Un últim pas que podem fer és instal·lar les guest editions en aquesta màquina, perquè ara, per exemple, doncs, no tindríem les funcionalitats de VirtualBox completes aquí dintre. Ja ens salta dient que hi ha updates pendents, per tant, podem fer-los, podem instal·lar-los, sempre és interessant que una màquina estigui actualitzada, però ara anem a fer la instal·lació de les guest editions, inserim el CD de les guest editions, i llavors aquí pot passar dues coses. Una, que el propi sistema ens detecti que instal·la el CD i ens arranca l'autoinstal·lable, seria una opció d'aquestes guest editions, o com ara doncs, que no passi res. Hem instal·lat, tenim el CD muntat aquí, però no ens està fent la instal·lació. Llavors, com podem forçar nosaltres en la instal·lació? Si mirem els dispositius muntats, veieu que aquí m'ha aparegut el que seria el CD de les guest editions. Si jo vaig aquí dintre, entro dintre, aquí dintre i faig un ls, veieu que surt diferents fitxers de lo que serien les guest editions per diferents sistemes. Llavors, aquí tenim la part de Windows, els .exe que fem servir per Windows, però en aquest cas, en la part de Linux, podem fer aquest script d'aquí, aquest autorun.sh, per executar un script sempre és // i el nom de l'script, i ara ens començarà la instal·lació de les guest editions. Ens demana un usuari, en aquest cas del sistema, el que té privilegi d'administració també, que és el que n'hem creat, ens autentiquem, i a partir d'aquí veureu que comença la instal·lació de les guest editions. Això què pot passar? Que si munteu el CD i automàticament aquest autorun s'executa, m'he trobat alguns casos que sí que ho fa, doncs això ja us apareix automàticament i no ho heu de fer. Però si per alguna cosa no arranca, doncs heu de saber anar a buscar aquest CD dintre de la màquina i manualment forçar la instal·lació com estic fent jo ara. Diu press return to close the window, ja he fet la instal·lació i amb això tenim les guest editions instal·lades. Si ara el que faig és agafo la màquina i la reinicio, i un cop torno a entrar a la màquina i em fa el login, hauríem de veure que ja tenim la màquina completament instal·lada i per exemple la podem posar a pantalla completa per veure si les guest editions per exemple s'han instal·lat correctament una vegada ens aparegui l'escriptori i així veiem si tot ha funcionat bé. Teòricament hauria de ser així. Ara tenim aquí l'arrencada i si jo la poso en pantalla completa ja tinc la màquina a pantalla completa. Per tant hem fet la instal·lació de l'Ubuntu, hem muntat les guest editions i fixeu-vos que aquí encara hi ha el CD de les guest editions. Per tant, què és recomanable? Doncs que aquest CD el traguem. Si apaguem la màquina, el podem expulsar des d'aquí, el podem fer un eject, però el que hem d'assegurar-nos és que la màquina, aquí a paràmetres, no tingui el CD de les guest editions muntades, que ara veieu que ens ha quedat buit. Una forma seria parar la màquina i treure'l d'aquí, o amb aquesta comanda d'eject ja ens l'ha tret d'aquí. Per tant, ara aquesta màquina ja només té de disc el seu propi disc dur i ja tenim la màquina operativa. Fins aquí aquesta instal·lació. Espero que us sigui útil. Moltes gràcies.